Hola, bon dia. Uau, què està passant? Vull dir, estem bojos o què? No, aviam, Reiner, en sèrio? O sigui, en Reiner i en Bertolt? Estàs dient que aquests són dos titans? I a més, no dos titans qualsevols, els dos titans? Què? Però és que... O sigui, em passen de ser víctimes d'un tità quan eren petits a ser els pitjors titans. I a més, ho diu com molt tranquil en Reiner, saps? Diu, Eren, tens un moment, volem parlar amb tu? I li deixa anar així, és com si... Ei, hola, bon dia, què tal? Ja està! Que en Bertolt està flipant, Vull dir, quan... Diu, en sèrio, Reiner? I llavors l'Eren... Bueno, és un personatge, també, l'Eren. O sigui, teòricament, ell ja ho hauria de saber perquè en van parlar. Però, jo pensava, o està sent molt bon actor perquè havien de dissimular, o és molt tonto. Vull dir, una de dos. Però després ho penses i és que és molt innocent, saps? Confia molt en la gent que ha conegut i li costa molt canviar d'opinió. Però la cara que posen en Reiner i en Bertolt quan veuen que l'Eren no se n'està enterant de res, que es pensa que és una broma, i la micassa providencial, com sempre. Aquesta noia és espectacular, vull dir, sempre, en el moment clau, pam! I a més ho fa amb un estil, amb una elegància... Uf, sort en té l'Eren. Jo mirava aquest episodi mirant, aviam com estarà l'Ymir, no sé què, però res d'això. Vull dir, ara es començaran a lluitar l'Eren contra aquells dos, nano. Ai, senyor! Quin episodi, tu! Aviam què passa al següent episodi. Vagi bé. Ah, i que me n'oblidava. Hi ha hagut retrobament amb en Hans, i sempre que surt en Hans s'ha de celebrar. I aquell cop, vaya indirecte que li han llançat l'Eren. Puf! Però heu mirat bé la muralla? O estaves bevent altre cop? Es nota que ja són col·legues i es poden picar entre ells, saps?